Hola, benvinguts i benvingudes a Jocs Populi, el programa de jocs de VilaWeb. Avui tenim un joc que fa uns mesos hauria estat més de moda que ara, però vaja. Un joc que es diu Indignats versus Polítics, ja es veu que també està a l'ordre del dia. El joc Indignats versus Polítics, no cal dir que és un joc que va sortir a l'escalf del 15, el moviment del 15M, i és un joc que agradarà a la gent que li agrada riure, la gent que té un sentit d'humor així una mica irreverent, els que se'n foten del mort i el quitllell, de baixa. Anem a veure què hi ha en el joc Indignats versus Polítics. Aquest joc l'han fet dos germans de Girona, molt joves, uns emprenedors, el Guillem i el Jaume Fàbrega, i han fet un joc que, diguem-ho ràpid, com a joc és molt senzillet, és un parxís, però un parxís molt divertit. Ja veieu que el tauler és ben bé la plaça Catalunya on estaven els indignats. Què hi passa en aquest joc? Bé, hi passa que hi ha dos jugadors, un és l'indignat, l'altre és el polític, i què han de fer? Han de guanyar-se els mitjans de comunicació. En el tauler hi ha cinc caselles que representen els mitjans de comunicació, que són les televisions, la premsa, les ràdios, les xarxes socials i els blogs. Doncs bé, en cada una d'aquestes caselles hi posarem una d'aquestes fitxes de color per indicar que quan s'hi passi, el qui passi, es quedarà la fitxa, el primer que tingui les cinc fitxes és el que guanyarà la partida, el que abans aconsegueixi el favor dels mitjans de comunicació. Posem que juguen aquests dos jugadors, comencen a la presó, i en el tauler que hi ha? Bé, veiem-ho. És un tauler circular on es tracta de donar voltes, i en el tauler, des del centre de la plaça Catalunya, van donant voltes, sempre es dona voltes en el sentit aquest cap a la dreta, no es pot tirar mai enrere, es tira el dau, s'avances la mateixa fitxa, quan arribes, si caus justament en una casella d'un mitjà de comunicació, ja et quedes la fitxa, el primer guanya les 5 fitxes guanya, i ja ho veieu, és molt, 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 molt senzill. Si no fos que hi ha unes caselles d'última hora, evidentment, per guanyar les fitxes dels mitjans de comunicació s'hi ha de caure exacte, si passes per sobre, si estic aquí, amb un 5, un, 2, 3, 4, 5, hi he de tornar. Quan arribo, també puc tallar i anar cap al centre de l'estrella de plaça Catalunya. Quan entro aquí, torno a anar per la dreta, però mai puc tirar enrere. Per tant, si vinc per aquí i aquí em ve un 3, jo venia en aquest sentit, un, dos, tres, sempre hauré de fer això. Bé, i a més tenim les cartes d'última hora. Hi ha les cartes d'última hora indignats i les cartes d'última hora polítics. Aquestes cartes posen al seu lloc i què passa? Passa quan caus amb una casella vermella, posem que el negre és l'indignat, si l'indignat cau amb una casella vermella, agafa una carta seva d'indignat. Si cau amb una casella verda, és el polític que agafa una carta seva de polític. Tothom agafa la carta que li toca, els indignats sempre són indignats, i els polítics no són polítics. Què fan les cartes? O et fan avançar o et fan retrocedir. Ja hem dit que el joc és molt senzill. Ara bé, les cartes són prou divertides. Per exemple, aquesta carta d'indignat diu: ni vermell ni blau, el nostre futur és ben negre. Discussió al campament. 10 acampats no entenen que no hi ha racisme en aquest eslògan i s'escindeixen i se'n van a la plaça per quina ona. Perds un torn. Això és el que li passa amb els indignats. Una altra carta d'indignats. Caos i descontrol. Una altra de robatoris a la plaça. Gràcies als freqüents insults a la policia, ara ni un policia ve a ajudar-te. Se'n van 10 acampats sense el seu mag. Perds un torn. Tot de conya. Aquest d'una última hora de polítics, líbido incontrolable, t'enganxen mirant el cul d'una periodista a l'hora de fer fotos oficials, vigila, recorda que guanyes molts vots fent-te passar per un model i coma de família, perds un torn. Ja ho veieu, totes les cartes són de conya. Si teniu ganes de riure, si teniu ganes de fotre-vos entre tot, aquest joc és per vosaltres. Ara, clar, també aprofitareu per pensar una mica què significa el moviment del 15M, evidentment. És un joc molt senzill, dos jugadors, també poden jugar quatre, si voleu, 20 minuts, mitja hora i a passar l'estona.
indignats versus polítics, com tots els Jocs Populi, se'n va corrent cap al Facebook de VilaWeb, on esperem els vostres jocs que van sobre política. Expliqueu-nos allà quins són els vostres jocs polítics preferits, perquè aquest indignats versus polítics serà per un de vosaltres. Jugueu cada dia una mica, es viu més i es viu millor.